Bé, ha sigut un inici de campanya una mica anormal perquè són dies de pluja i, per tant, hi ha molts actes que estan preparats que no els podem fer amb la normalitat que voldríem, però sí que és cert que veiem molta afluència de gent als llocs on anem. Encara hi ha gent que ens fa propostes i ens agrada molt perquè les recollim entenent que són necessitats dels seus barris, de les seves zones on viuen i, per tant, des de Tots per Lloret sempre tindrem en compte l'opinió de la gent, l'opinió dels veïns, l'opinió dels lloretencs i les lloretenques. Doncs hem vingut a guanyar, lògicament, però també som conscients de que no podríem governar en cap cas sols, que haurem de governar amb diferents partits i procurarem aconseguir el màxim consens perquè Lloret és molt transversal, perquè tots els regidors tenim propostes en positiu per millorar el nostre municipi i jo crec que hem d'abraçar totes les propostes que arribin bones pel poble i des de Tots per Lloret sempre ho farem.